Aquest curt és una llarga història perquè tracta dels abusos que vaig patir quan tenia 12 anys. La feina que volia fer amb aquest curt era que s'ensenyés i, per tant, es pogués parlar del tema. És una mica sobre l'amor, com el vivim avui en dia i, sobretot, com el visc jo des del meu col·lectiu minoritari, que és el de l'home homosexual. La temàtica principal és una relació paterno-filial, no?, que parlava de les relacions entre pares i fills i com les baralles intergeneracionals. Vaig voler induir-li alguna cosa de gènere i al final va acabar sortint una cosa més tirant cap al terror. És aquest moment d'impàs de quan has de començar a fer de mare o de pare de la teva pròpia mare perquè no es pot valdre de la mateixa forma. La llengua també és part de la realitat. Les meves pel·lícules sempre parlen de l'amor i no sabria fer-ho amb una altra llengua que no sigui la llengua que jo més m'estimo, que és el català. Tampoc m'havia plantejat fer-ho d'una altra forma que no fos així. Perquè és la llengua en la que penso, en la que parlo i en la que, diguem, existeixo el 95% del temps. És la meva realitat. El que fa una organització com Òmnium amb els BOC és teixir indústria, i això és molt important. Els festivals m'acostumen a estar com centralitzats, com en grans ciutats. I amb iniciatives com aquesta el que espero és poder ampliar una mica aquesta mira i descentralitzar les audiències de la feina que fem. Que el curt es pugui veure a tants llocs, a tantes ciutats a l'estranger, perquè aquest any també es veu a l'estranger. Gràcies a un impuls com aquest arribi no només a més gent, sinó que hi hagi més oportunitats, amb sort, de feina, de gent que vulgui financiar els nostres treballs i que puguem seguir fent pel·lícules en la nostra llengua.